Gràcies. Fins després. Ens veiem. Benvingut a Més que Viure. M'alegra trobar-te una altra vegada. En la nostra vida diària, és habitual trobar-se en situacions en què dos personatges tenim la mateixa prioritat d'accés a alguna cosa i hem de decidir si passem primer o deixem que sigui l'altre el que passi en primer lloc. Però sigui qui sigui el que cedeix el pas, sol ser recompensat amb un agraïment. És habitual que cada dia donem les gràcies per alguna acció que es realitza al nostre favor. Si ens permeten passar primer, donem les gràcies. Si ens ofereixen algun objecte que ens és útil, donem les gràcies. Quan ens serveixen una beguda o un menjar, donem les gràcies. Fins i tot quan ens fan esperar en fer una trucada telefònica, donem les gràcies a la persona que ens ha atès. Donar les gràcies per algun acte o gest que s'ha tingut cap a nosaltres és habitual en el nostre comportament. Potser per habitual hagin perdut el sentit de l'expressió. Permeteu-me que avui us convidi a aturar-nos a examinar el significat i el resultat de donar les gràcies. Fem servir la paraula gràcia per definir una ocurrència xistosa realitzada per un nen petit, una pirueta simpàtica feta per alguna mascota o un acudit enginyós explicat per un humorista. I quan passa alguna cosa contrària al que ens resulta agradable, la fem servir per definir el fet amb ironia. Vaja gràcia em fa que es posi a ploure precisament ara que hem d'anar a la platja. L'etimologia de la paraula gràcia té una arrel indoeuropea, where, i es refereix a lloar en veu alta. Del llatí ens ve gratus, agradable, agraït, i el sufix ia, que indica qualitat. D'aquesta paraula ens han arribat altres derivades com gràcies, agrair, graciós, congraciar-se. Amb la paraula gràcia expressem alguna cosa amable i la solem aplicar a la airositat, l'excel·lència, l'elegància, l'encant, la naturalitat, el refinament. Entre les definicions que podem trobar en un diccionari, hi ha dues a les que m'agradaria fer especial atenció. Una és benefici, és a dir, una concessió gratuïta. A tots ens ha tocat en alguna ocasió dirigir-nos a una autoritat administrativa sol·licitant solució a alguna necessitat. Fins fa no molt temps, tota instància o sol·licitud s'acabaven amb la frase protocolar de «Gràcia que espero rebre de vostra senyoria», donant a entendre que l'autoritat a la qual ens dirigíem tenia la capacitat per concedir-lo no només perquè ho podia fer-ho, sinó perquè li resultava agradable fer-ho i beneficiar-nos amb això. L'altra acceptació a la qual vull cridar la vostra atenció és indult. Perdó o indult de pena concedit per l'autoritat competent. Quan es realitza un judici i l'afectat entén que la sentència resultant del procés no és la correcta, hi ha el dret d'apel·lació al Tribunal Superior. Quan les apel·lacions han passat per tots els tribunals en la seva corresponent escala jeràrquica, arriben al Tribunal Suprem del país. Si la seva decisió o sentència no ens afavoreix i volem tornar a apel·lar, no podem fer-ho per ser el Tribunal Suprem, el màxim òrgan jurídic que imparteix justícia. L'únic recurs que ens queda és l'anomenat recurs de gràcia, que se li realitza a la màxima autoritat governamental. Llavors, queda en mans d'aquesta autoritat exercir la seva gràcia per concedir-nos el perdó o l'indult de l'acusació per la qual se'ns ha condemnat i despullar-nos, desfer-nos, netejar-nos, és a dir, indultar-nos de la culpa que hem de dur a sobre. Una gràcia és un favor que rebem sense mereixer-ho. Quan un nen està jugant amb la seva pilota
li dona una puntada de peu i aquesta surt disparada cap a l'escalçada i va al darrere d'ella per recuperar-la sense adonar-se'n del perill dels cotxes que venen per la calçada a velocitats que li poden ser perilloses. Nosaltres, a l'adonar-nos-en, anem corrents a agafar-li el braç i evitar-li aquest perill. I ho fem sense que ningú ens ho hagi demanat i sense esperar res a canvi. Això és una gràcia. La gràcia la rebem sense mereixer-ho i la donem sense esperar cap recompensa. Solem ser ràpids en agrair els gestos que ens salven d'una desgràcia o situació complicada. En el cas del nen, quan la mare s'adona del que ha passat, anirà amb rapidesa i expressarà de cor lo agraïda que està per la nostra acció. Tanmateix això, solem ser més lents, fins i tot oblidadissos, quan el fet pel que hem de reconèixer la gràcia rebuda és menor. Ai, he de trucar a fulanito per agrair-li que el dijous passat, que plovia i se'n va espatllar el cotxe, em portés el nen a casa. Però passa una setmana, i una altra, i una altra, i al final el fet entra en la parcel·la de l'oblit per quedar-se per sempre. Si som agraïts, és a dir, reconeixem la gràcia, el favor, la gentilesa, l'assistència, l'auxili rebut, i manifestem el nostre reconeixement a temps i amb sinceritat, en el nostre cos es produeixen canvis hormonals que reverteixen en una millor salut, tant física com mental, social i espiritual. Milloren les nostres relacions personals amb els altres. Ens fa algú atractiu i la nostra companyia resulta agradable. Alguns estudis realitzats en diferents universitats indiquen que el donar les gràcies contribueix a reduir la depressió i l'ansietat, enforteix el sistema immunològic, redueix la pressió arterial, disminueix els símptomes de les malalties i ens fa menys susceptibles al dolor i altres molèsties. Aquestes investigacions han descobert encara bastants més beneficis que podem otorgar a les ser agraïts. L'agraïment fa un camí d'anada i tornada. Permeteu-me compartir amb vosaltres una història que em van explicar quan era petit i que no hi he oblidat. Una vegada, en Peret anava pel camí a casa del seu avi. Per arribar havia de travessar un congost. Com anava content i distret, sense adonar-se'n, en una de les seves passes es va colpejar amb una pedra. Uf, quin dolor! Sense pensar en un moment, es va dirigir immediatament a la pedra i li va llançar una expressió en veu alta. Idiota! A l'instant va rebre una resposta. Idiota! Enfadat com estava, va cridar encara més fort. L'idiota ho seràs tu! A l'instant li va arribar la resposta al seu comentari. L'idiota ho seràs tu! Més enfadat encara del que estava, va apretar a córrer a casa de l'avi sense aturar-se. Va entrar i va tancar la porta d'un cop sonor. L'avi, al veure'l tan excitat, li va preguntar: d'on vens tan suat i vermell? El noi li va explicar que s'havia trobat amb un noi molt mal educat que li va dir de tot menys guapo. L'avi de seguida va comprendre que es tractava de l'Eco. Li va fer algunes reflexions i li va demanar que tornés al mateix lloc i li digués coses agradables a aquest noi que li havia dit aquestes barbaritats. Fent-li cas a l'avi, el noi va tornar i així que va entrar al congost li va dir al desconegut: hola! I de seguida va rebre la resposta: hola! Vols jugar amb mi? I el desconegut li va respondre amb la mateixa frase: vols jugar amb mi? Vull ser el teu amic! I desconegut li va respondre que volia ser el seu amic. Mantindre a la vida una actitud d'agraïment obliga els nostres congèneres a manifestar-se agraïts, amb la qual cosa la nostra actitud ens retorna i ajuda al nostre benestar. Si no ens agrada el que estem rebent, seria bo que reviséssim el que estem donant. Pot estar-nos passant el que el nen de l'Eco. La Bíblia ens parla molt de la gràcia i de l'agraïment. L'apòstol Pau, parlant de l'actitud que han de tenir els cristians, els diu als creients d'Efes:
ni paraules deshonestes, ni inicieses, ni truaneries que no convenen, sinó més aviat accions de gràcies. I insisteix amb la mateixa idea els creients de Filip. Presenteu les vostres peticions a Déu i doneu-li gràcies. I la pau de Déu, que sobrepassa tot enteniment, tindrà cura dels vostres cors i pensaments en Jesucrist. Sí, amic, les conseqüències de reconèixer la gràcia de la vida, de la família, de la feina, dels favors rebuts, ens donarà pau al cor, salut al cos i descans a l'ànima. Siguem agraïts, posem el toc de la gràcia en la nostra vida i la pau de Déu, com diu l'apòstol, tindrà cura dels nostres cors, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@commedia.es. Trobaràs el Déu que pot donar-te pau al cor, salut al cos i descans a l'ànima. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.